costa molt en aquí com a país veure que la cultura és realment un motor de progrés transformador i un motor econòmic molt important. De fet, un dels àmbits econòmics que més ha patit en aquests moments de tancament i de confinament, però que alhora més generosos perquè de seguida van posar al servei de la societat tot el que tenien, no? Museus obrint per internet els seus accessos, músics cantant, obres de teatre virtuals. Realment és una... és quelcom que et fa aturar i donar-li una mirada perquè cal posar en valor tot el que mou, tot el que mou a nivell social, perquè no hi ha cap projecte cultural que no tingui un impacte social al darrere, però en canvi, que difícil ens és veure la inversió en cultura, no? Com una inversió i no com una despesa. Per nosaltres el més important, i ho he dit en l'ordre, no? Jo penso que és aconseguir que els projectes siguin, no?, el més sòlids possibles i que realment, d'alguna manera, siguin sostenibles per si mateixos. Jo crec que una de les coses que penso que fa la Fundació és que aquí, no?, els diners que la Fundació posa a moure, però nosaltres no donem diners en els projectes. Nosaltres el que els donem és precisament eines, no?, per poder, d'alguna manera, anar endavant i fer que d'alguna manera aquests somnis que tenen, no?, siguin realitats, no? Llavors, aquest efecte multiplicador, no?, jo crec que és el que proposem, no? Escolta'm, aquí teniu les eines, aquí teniu els recursos, us ajudarem en aquest camí, no? I pensem que aquest és el més important, no? Creiem també que és important que el món empresarial estigui a prop per donar-li aquest suport, no?, per ajudar-lo a tenir aquestes eines.